amb una certa puntualitat. En primer lloc, benvinguts i benvingudes a tots i a totes, moltes gràcies per ser aquí. I més per ser aquí, mestres, alumnes també, en unes dates que no són especialment fàcils, però és que no podíem organitzar-ho d'altra manera. Però en tot cas, és realment d'agrair que aquestes dates que ja tots anem plens i molt saturats, que trobem un espai per parlar d'aquesta qüestió. Un agraïment molt especial a la Sílvia, que la veritat és que sense ella això hagués estat impossible, perquè ja ha posat fil a l'agulla, ho ha muntat, ha fet els contactes i diríem, ha fet la feina de base, i molt agraïment també a la Universitat de Vic, amb qui des de ja fa temps treballem plegats, i de pressa i corrents vam muntar aquesta jornada perquè si no, no la fèiem. I agraïment a les escoles que us brindeu, diríem, explicar la vostra experiència. Permeteu-me que us expliqui molt breument, la presentació té 10 minuts i no n'ocuparà més, us ho prometo, perquè la teca és el que ve després, però per posar en sintonia molt ràpidament l'origen d'aquest seminari, una miqueta l'estructura que ja heu vist amb la documentació que es va passar, com funcionarà, i també parlar una mica del futur, perquè de fet tot està encadenat. L'origen està una mica amb la reflexió que es va fer que després de fer un treball amb algunes quantes investigacions amb la gent de Vic i algunes que es van fer en solitari, dèiem, ostres, aquí hem anat recollint informació molt interessant, molt bona sobre la democràcia i la participació, però amb la impressió que dels outputs que en deriven d'aquest treball moltes vegades acaba o en revistes superespecialitzades o en congressos qui van els qui van, la revista s'ho llegeix qui s'ho llegeix, i que per tant la idea de transferència de coneixement pensant sobretot amb la gent que havíem treballat, que vol dir les escoles, els alumnes, els pares i mares, això quedava relativament desatès, tot i que la Universitat de Vic sí que va muntar un seminari molt bonic i molt interessant, que ja tenia aquesta voluntat d'arribar als centres, però mirant una miqueta enrere això encara quedava coix. I aquí va ser quan vam pensar que val la pena que fem un seminari reduït, petit, amb la idea de poder treballar, de poder-nos sentir i que aquesta informació que hem treballat i la que esteu treballant vosaltres en els centres la puguem compartir i la puguem fer córrer. I per tant és una miqueta aquí on ve la intenció de fer aquest seminari. Un seminari de petit format, volíem que fos així, no més, no menys, perquè hi hagi la possibilitat de conèixer-nos mínimament, intercanviar aquesta informació, que sigui dinàmic, no volem aquí tot de conferències monogràfiques, sinó que parlem una miqueta de tots, i heu vist que té com 3 parts. La primera, així que tanquem la presentació, que farem una ronda perquè els mestres de les diferents escoles, no sé si hi ha algú d'algun institut també, sí, també, doncs molt benvingut, endavant les atxes, pugueu parlar una mica de com veieu l'estat de la democràcia en els vostres centres, i que si hi ha alguna voluntat d'anar més enllà, que poguessin compartir una miqueta les dificultats que us trobeu, ni que sigui perquè ens sentim tots plegats. Una segona part, breu, que la farem la Núria i jo mateix, atenent, diríem, el títol de la xerrada, aspectes a tenir en compte per millorar la qualitat democràtica als centres, que d'una manera, això resumida, en mitja horeta, puguem presentar aquesta idea de democràcia i participació que hem anat teixint al llarg d'aquests anys d'investigació i fruit del que hem vist fonamentalment en escoles i instituts, perquè els de Vic centrava la seva atenció sobretot a la realitat dels instituts i en el cas de Girona ens vam centrar a primària. I la tercera part es tracta que 3 experiències diferents entre elles, de l'Escola de Sant Esteve de Guialbes, l'Escola Àgora de Girona i l'Escola La Pinya d'Esplugues de Llobregat, ens puguin explicar com entenen la democràcia en el seu centre i com l'estan portant a terme, amb la idea de veure aquí una diversitat i una pluralitat
de models. I això és tot. L'ideal seria que tot allò que vagi sortint a la primera part ho puguem recollir a la segona i que els que interveniu a la tercera, a la mesura del possible, pugueu recollir aspectes de la primera i de la segona també, si és que es poden, diríem, recollir, però amb la idea d'anar teixint aquí un coneixement compartit i que vagi recollint el que s'explica en les fases anteriors. I res més, bueno, sí, perdoneu, el futur. Això s'explica, em sembla, en algun lloc, que de fet és el primer seminari d'una trilogia, que potser l'haurem de convertir en un quartet, no? Aquesta primera està centrada fonamentalment a mestres de primària, benvinguts també els de secundària. Un segon seminari el centraríem amb la democràcia i la participació amb les AMPes, que el focus fossin les AMPes, i el tercer que fossin els alumnes. Pensar un seminari que fos interessant per a ells i elles, i per tant. Així i tot, avui quan venia anava pensant que al fil del que està passant en el nostre país i del rebombori que hi ha, del malestar, de l'angoixa, probablement caldrà incloure'n un de quart que per urgència potser caldrà passar a segon seminari, que seria parlar una mica de la política a l'escola, i parlar-ne sense complexes perquè, diríem, tot plegat ha pres una deriva bastant preocupant en el sentit que quasi fan sentir culpables a la gent que ha parlat d'aquestes qüestions, creant unes inseguretats, creant una angoixa i creant una por. I, esclar, com us podeu imaginar, aquests sentiments en un treball on el tema és la democràcia i la participació és per fer-s'ho mirar. I, per tant, no sé, n'hem de parlar, perquè era una cosa així com molt calenta, però parlem-ne sense complexes i donem instruments perquè puguem fer aquesta feina bé, sentint-nos bé i tenint recursos. Sobretot ha creat autocensura. I l'autocensura. Que jo crec que és el més preocupant de tot. Dins de tot plegat, autocensura. Efectivament. Doncs igual, no sé, per urgència ho passem en un segon seminari. I molt agraït, molt contents. Intentem trencar la rigidesa que imposa la universitat i imposa, diríem, la sala. Fem un exercici ad hoc tots plegats, però la idea és que ens puguem sentir, escoltar i que puguem anar creuant aquí pensament per part de tots i totes. Doncs dono la paraula a la Núria, que dinamitzarà aquesta primera part. Bé, gràcies Jordi, bon dia a tothom, gràcies altre cop per ser aquí. Té mèrit ser aquí per moltes raons, perquè parlar de qualitat democràtica en aquest moment és un tema gruixut i gros, però a dintre de les escoles el dia a dia també ens porta a parlar molt de qualitat democràtica, i ens sembla que tenir el privilegi d'estar aquí en una taula per poder-ne parlar, discutir, pensar i sobretot des de la quotidianitat de l'escola i de la vida de cada dia, diríem, als centres, és molt important i és molt rellevant. Quan nosaltres vam començar aquest camí amb en Jordi, ara el 2013 diríem, quan vam començar a estudiar i a pensar com a les escoles es vivia la democràcia des d'un plantejament molt quotidià, teníem molt al cap la idea que és que és una paraula que tothom la fa servir però ningú la omple de contingut. Aquest era el nostre gran repte. Ara l'estan omplint d'un contingut que no ens agrada, però diríem que així tot s'està malmetent també. Però aquest és un altre tema. Però nosaltres sí que d'alguna manera el que volíem des de les escoles era veure, quan ens plantegem quin és el camí o quin és el recorregut que la qualitat democràtica, que la democràcia a les escoles pot estar fent, com es pot fer i què ens queda per fer. O sigui, aquest era una mica el nostre plantejament. I per això avui ens semblava que poder començar debatent això, debatent on estem, en quins problemes ens trobem, amb vosaltres, amb la possibilitat que vosaltres ens expliqueu de primera mà en quin punt us trobeu, era una bona manera de començar a posar sobre la taula quins són els temes que ens preocupen, quins són els temes que veiem que estem fent un recorregut i quins són els punts calents que ens compliquen la vida.
Llavors, si us sembla bé, començaríem amb una ronda de presentacions, perquè jo no us conec gaire, potser vosaltres us coneixeu entre vosaltres, però no ho sé, no? Vale, doncs potser primer que ens presentem